Bon dia a tots i a totes. Benvingudes i benvinguts a Massa Podcast. Avui emetem des de Massalfassar en la jornada de secundària de l'Horta Nord. Som l'alumnat de quart d'ESO de l'IEM Massamagrell i us acompanyarem durant aquest programa especial. Tindrem entrevistes, xocs, música i moltes veus joves. Comencem. Ens situem. Estem a Massalfassar, un poble de l'Horta Nord. És un municipi menut, pròxim a la mar i molt vinculat tradicionalment a l'Horta. El seu nom té origen àrab, com molts pobles valencians. Avui acull la jornada de secundària de l'Horta Nord. És una trobada d'instituts de la comarca per conviure, participar i viure el valencià amb normalitat. L'organitza la coordinadora pel valencià de l'Horta Nord, conjuntament amb l'Ajuntament de Massalfassar. Durant el dia hi ha tallers, música, activitats esportives i espais per a conèixer altra gent.